Soc l'Albert Puig, de la granja Pla Foguetes. Tenim dues explotacions de conills, la granja Pla Foguetes i la granja Mesa, que està a Avinyó. La granja Pla Foguetes està a la Torre d'Oristà. Aquestes dues explotacions hi ha dues petites finquetes de 2 hectàrees amb cereal i bosc. A la granja de la Torre d'Oristà, Pla Foguetes, hi tenim 600 mares i a la granja d'Avinyó de Mesa hi ha 400 mares. Al Fòrum Gastronòmic 2023 ens van donar 2 premis per la llonganissa de conill. El premi a la biodiversitat i el premi al producte més innovador. El producte més innovador ens el van donar perquè, clar, una llonganissa de conill no l'havíem vist mai. Es feia de 100% conill. I el premi a la biodiversitat ens el van donar perquè nosaltres controlem tota la roda de producció, des que el conill neix fins que venem la llonganissa. El futur de la conicultura, si continuem com ara, està molt magre. Vull dir, la conicultura industrial, per produir a preus baixos, es té d'acabar això. Jo el futur que hi veig a la conicultura és poder fer venda de proximitat, que el productor es guanyi un marge raonable i el client final, el consumidor, comprarà a bon preu i sabrà que el productor es guanya la vida. Moltes empreses poden fer com la meva, en principi. Poden agafar, poden transformar, poden vendre producte de conill. Clar, en el meu cas, fent la llonganissa, doncs, he trobat una sortida, però es poden fer altres coses, es poden fer altres productes. La indústria del conill no aborda el problema de fer un producte nou o fer un producte diferenciat, però és que no el tenen d'abordar. Els productes estan fets, només es té de copiar. Tenim un exemple molt clar: Xina és el líder del mercat mundial. Per què? No fa, ell copia. Ho podríem fer nosaltres, ho podem fer a petita escala, ho podem fer a escala de producció, de productor de proximitat. Amb conill no hi ha res inventat, però es pot copiar tot. Es poden fer salsitxes, es poden fer botifarres, com en el meu cas hem fet llonganissa, es poden fer hamburgueses, nous formats, quintes games. Tot això està per explorar, però està fet, només es té de copiar.